aquest matí el taekwondo omple la pavelló de la Marbella. I és que avui s'ha celebrat el Campionat Infantil de Taekwondo de Catalunya, d'aquest esport d'autodefensa. La definició literal de taekwondo és el camí de la cama i el puny, que són aquelles parts més importants per competir. A Catalunya, el camí reconegut pel taekwondo és bastant ampli, ja que estan comptabilitzats prop de 200 clubs, entre els quals, això sí, són els que es dediquen d'una manera professional i del nivell. En aquesta disciplina olímpica només compten els cops realitzats per sobre de la cintura. Al cap sumen 2 punts i la resta 1 punt. La manera més ràpida de guanyar és com molts altres esports de lluita, per KO o per diferència superior a 7 punts. Avui més de 700 participants s'han reunit en una competició que cada cop té el número de participants i el número de seguidors. Al principi va començar fent amb una mica de timidesa, perquè clar, no sabíem com els nens i els pares podrien pensar que, que és un deport violent i tal, però no. Es va fer i tot va sortir molt bé i es continua fent i cada vegada hi ha més participació.